Mira los hijos de puta calle. Mira lo que nos quieren. Que estan baixant ells, Si no els controleu... Els perillosos són ells, A sobre es pot anar aquí, mira. Independència! Trens al carrer i això s'arriba a comprar el territori i tal. Aquests dos tuits resumeixen perfectament la situació. Segons l'Interior es prohibeix el tall de Maria Resisteix per evitar més episodis de tensió en grups espanyolistes. Aleshores, per què es permeten els actes de Vox en diferents barris de Catalunya i es permeten episodis de tensió? Per què Vox té dret i Meridiana Resisteix no? I el següent, si us arriba a dir fa 3 anys que doncs alguns ja avisaven que Esquerra acabaria amb la llengua i prohibien les taules. Vox, sense immersió i amb Mossos prohibits. Màgia Topàgia, IRC és Vox. Jo diria si Esquerra és Vox. En els pacífics que Pere Aragonès, president de la Generalitat, va demanar que la gent ens mobilitzessin i el dia següent va prohibir l'única mobilització que queda, la de Meridiana Resisteix, que és pacífica, dura uns minuts i tothom la coneix precisament perquè no dona cap problema a ningú. El passat dilluns, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, explicava a Catalunya Ràdio que el govern havia decidit deixar d'aplicar la llei Mordassa d'acord amb les directives i sentències europees. I acabava dient això. El que no té sentit és que si una persona pacíficament es manifesta, pacíficament, subratllo, pacíficament, tingui com a conseqüència una multa, o un periodista o un fotoperiodista fer una fotografia, com a conseqüència d'això tingui una sanció. En realitat, l'única cosa que ha fet el conseller Elena és fer veure que respecta els drets d'expressió, reunió i participació política, però en realitat no té la més mínima intenció de respectar-los. Fins ara, les actuacions dels Mossos contra manifestants, periodistes i gent que passava per allà les tramitaven els mateixos Mossos. La instrucció d'aquests atestats, és a dir, les multes i la documentació de cada cas, passaran dels Mossos d'Esquadra a la Conselleria d'Interior. Per què? Doncs per tenir-ne el control. Com que la Brimo i part del cos de Mossos d'Esquadra actuen de forma autònoma, amb agenda pròpia i fora del control de qui teòricament els hauria de dirigir, el conseller d'Interior fa una maniobra legal per assegurar-se que cap cas li explotarà a la cara, o almenys podrà exercir un control de danys. Joan Ignasi Elena, polític i mentider, diu que s'ha de respectar el dret a manifestar-se pacíficament, però ell se salta la llei, ell precisament ell, i prevarica presumptament quan decideix que la petita manifestació de la Meridiana es faci a on ell li surti de la punta del nas. Joan Ignasi Elena, conseller de la Generalitat, que ens priva dels nostres drets civils, sap perfectament que en aquest país la gent és lliure de manifestar-se i no ha de demanar permís, només ha de comunicar dia i hora i lloc. I si hi ha alguna causa de força major que impedeixi poder manifestar-se.
Personatges i grupets molt concrets i coneguts a Meridiana per escridassar i atiar l'enfrontament entre gent del carrer. Sap que hauria d'ordenar als Mossos que protegissin el dret dels manifestants, però en lloc d'això ha prohibit tota manifestació legal i democràtica i ha ordenat als Mossos d'Esquadra desallotjar, segons ell, per impedir uns enfrontaments que la seva policia no té cap intenció d'impedir, perquè necessita aparentar que és necessària per posar ordre. La Brimo deixa fer a la gent que insulta i provoca els independentistes en lloc d'apartar-los o dissoldre'ls a ells, que no han comunicat cap manifestació ni estan per altra cosa que no sigui humiliar la gent que sí ha complert amb les seves obligacions. L'altre dia, la diputada Anna Grau de Ciudadanos es vantava a les xarxes socials de com de covards i rabiosos eren els manifestants de Meridiana. Bueno, hoy siempre han cortado la Meridiana donde siempre 10 minutos, los han desalojado y como les han... I ara, no pot ser, sou uns traïdors, botiflers que pacteu amb Espanya i tots al carrer i això s'arregla amb el control del territori i tal, no? Dius, bueno, i aquesta gent fa 20 anys a qui votava. Padíssims. El poder de dirigir una colònia i una posició de decisions, pressupostos, projectes, contactes, dinars, sopars, esdeveniments, premis, mítings i reunions i tota classe d'aconteixements diaris que només fan que inflar-los l'ego. Tot això no és altra cosa que una gran bomba política que acabarà explotant a la cara dels tres partits que diuen que són independentistes i que no són altra cosa que uns mentiders incapaços. Es pensen que són molt llestos, que ens poden desactivar, que ens poden tornar a 2006, que ells no pagaran cap preu per tot el mal que han fet. Sabeu què diuen? Sabeu què es diuen els uns als altres? Diuen que no ho enteneu, que és tot molt més complicat del que us penseu. Ens tracten com si fóssim tontos o nens petits. Les coses són molt complexes, el que passa és que no esteu capacitats per entendre-ho. Ells, que són tots físics atòmics, sí. Jo us explico quina és tota aquesta sofisticació que es veu que no entenem. El problema és quanta gent podran col·locar a les properes eleccions i quin és el risc electoral que es poden permetre, quants regidors o alcaldies o diputats estan arriscant en un moment donat en favor del partit del costat.